Em dic Eduard Farelo i la televisió és cultura. La televisió és cultura. Tots aquests programes que fan aquestes grandíssimes audiències del Canal 33 i de la 2 de Televisió Espanyola, els documentals, tot això és cultura. La resta de programes, cultura popular. Venga, Jan, que te voy a votar, Jan, no, me gusta mucho. ¿Sabes que yo te sigo así? No, és que no entès res del que ha dit. Guapa, mira cómo la toca. Mujer, no te acerques tanto. Luego me das el teléfono, És fatal, és horrorós. No tinc ni idea, no sé fer. Que el doblatge a vegades porta certa controvèrsia, no? Però per determinats productes jo penso que la cultura no corre perill. Acabareu triant el guanyador d'aquesta segona edició de l'Happy Death. El Happy Death seria la versió trash. Hauríem de fer metal i trash i oblidar les corals i portar imitadors dels AC/DC. L'audiència s'enduria alguna sorpresa, sí. Como cansa. Mario Vaquerizo fent pa del surf. Te pongo de pie. Por otro lado. Estic una mica més avançat que el Mario Vaquerizo. Aguantar-se a la taula és el pas bàsic, diguéssim. El Mario Vaquerizo no és mesura de res, diguéssim, de res del que mereixi una certa estabilitat. Jo diria que molta no en té ni a la taula ni fora d'ella, tampoc. ¿Cómo es posible que tenga usted tantos récords de España y tantos premios? Jo penso que les hòsties en aquesta vida no te les treu ningú, encara que tinguis 86 anys i portis 50 a nadar en una piscina. I els reps quan menys t'ho esperes. Los ponen al menos 3 veces al día a nadar. El salto del tocino. Así están más sanos y saben mejor. Com no passa res al món, més digne de l'APM que de les notícies, això. Espuma blanca, dorado. No. L'època digital aquesta ha fet molt mal, En un mal moment ho penges, això es fa viral i de sobte surts amb una televisió a nivell nacional. Lo del bulto que tengo en la rodilla. La lluita ferrissada pels vots, Aquest any ens donarà grans moments televisius. Moments polítics detestables, però grans moments televisius. Aquí ha obert una porta que s'han apuntat tots. Hi ha la Soraya, l'altre tocant la guitarra. Bueno, molt bé. És graciós, ara vist amb el temps ja fa una mica de ràbia, tot plegat. Soc quan més ben més tocat de l'ala. No. Per qui no s'enreda? Els polítics, per favor, que no es presentin al càsting de l'Happy Day i que intentin arreglar una miqueta aquest país. Oh, I'll always love you. No vingui a l'Happy Day, per favor, no. Y ven casados y vete, ¿cuántas te has casado tú? Els avis perfectament podrien venir aquí, ens ho passaríem teta i segur que ho faríem magníficament bé. Alguacilelo, wise night, wise place, bye, ok. I a l'escenari de l'Happy Day de tant en tant també enganxem alguna de les corals fent una mica aguachique. Why, nice, wise place, vice, ok. I taranxos. Rafael. Un chico moderno sin ser ye. Sin ser ye. Sin ser ye. Sin ser ye. Fins aquí els meus comentaris televisius. Durant aquest Nadal apagueu un dia a la tele i us apropeu al Teatre Borràs a veure la comèdia Absurds i Singulars. Un petó.